La veu de les falleres majors. Pot començar la rascleta.
Magnífica esta gran mascleta de pirotècnia valenciana, potentíssima des del seu inici, i amb aquest gran terratrèmol, aquest gran bombardeig al final, la gent vibrant, la gent aplaudint, la gent motivada per este gran espectacle que ha oferit pirotècnia valenciana de Llanera de Ranes. Impressionant. Esta nit hi ha una nova cita amb la pólvora. A la 1 de la matinada, Ricardo Cavaller dispararà el castell de focs d'artifici en el passeig de l'Albereda.